aquest territori bàsicament pertanyia a Can Barret. Can Barret era una casa senyorial, diguéssim, com un exemple de les moltes que hi havia per la Vall d'Horta, doncs que eren cases de gent benestant, de Barcelona bàsicament, que venien aquí a estiuejar. Hi havia masoveria, com en moltes cases d'aquestes, i hi havia explotació agrària, és a dir, tot això eren camps fa 100 anys de vinya, de conreu i arbres. En el context de que Barcelona, doncs, hi havia una greu mancança de vivenda, es va pensar aquí fer una operació per anar pal·liant aquesta falta que hi havia de vivenda per les persones que no en tenien. Així, amb números rodons, es veu que van venir 10.000 persones. La gran majoria, parelles joves, moltíssimes sense fills, no? Llavors, és clar, això va donar un caràcter, doncs, de que era un barri per fer. Qui va dur a terme l'adjudicació de vivendes, la manera com organitzar-ho, van ser diverses cooperatives que, en funció del que volien els seus associats, van fer el seu bloc. De manera que va quedar un barri doncs que no és ni molt menys absolutament igual tots els blocs i constructivament molt avançat per l'època. Degut a aquesta característica de sentir-se bé al barri, la gent no ha marxat com acostuma a passar. Llavors, doncs, hi ha molts pisos que encara hi ha aquelles parelles, no? S'ha envellit molt aquest barri. Les dificultats de desplaçament hi són, hi ha moltes escales i això crec que és un dels reptes que mica en mica van intentant de que això es pugui anar millorant, no? I la veritat és que en aquest sentit continuen amb el seu caire reivindicatiu a l'hora de demanar coses que siguin per millorar el barri.